Doncs bé, ara ens acompanya el professor Marc Conesa, que és professor d'Història Moderna a la Universitat de Perpinyà, Via Domícia, i les seves línies de recerca, per ser breus, són la història social, econòmica i ambiental dels territoris muntanyencs del sud d'Europa, l'estudi de fronteres, mercats i recursos comuns a Catalunya i al sud de França, la història del comerç de la carn i la ramaderia des del segle XIV fins al segle XIX i una recerca de caràcter interdisciplinari que combina l'arqueologia, l'economia històrica i la geografia històrica. Avui ens parlarà, tal com està previst, de les xarxes de la carn i dels diners a l'època moderna, Llenguadoc, Catalunya, Andorra. Endavant. Gràcies. Si voleu puc parlar català, però el meu català és terrible, No? D'acord, bo. És la vostra decisió i cal assumir, Ok. Primer, bona nit i voldria agrair l'organització per la seva invitació, la seva paciència, sobretot, invitació a aquest col·loqui. L'objectiu d'aquesta comunicació és proposar un estudi històric sobre les xarxes de la carn i dels diners a l'època moderna, entre Llenguadoc, Béziers, Montpellier, tot això, Catalunya, i Pirineus, Andorra, Cerdanya, etc. Un estudi com una reflexió o l'hipòtesi d'una matriu o de la producció d'un espai o d'un sistema transpirinenc. I un sistema amb bestiar, espai, llocs i una frontera Sí? Enteneu? Sí? Super. No és una síntesi, sinó un projecte, una recerca en curs, sí? En treball, un work in progress. Puc parlar en anglès també, evidentment. Que podem presentar de manera simplíssima. L'intercanvi entre bestiar, moltons, ramats i diners entre Pirineus, ciutats i la ciutat, Barcelona. La temàtica general és la temàtica d'intercanvi econòmic, per una part, i d'altra part l'història rural de la ramaderia, l'història social de l'economia i l'història de la frontera. La frontera, donc, l'espai estudiat és aquí, el Llenguadoc. Sí? Sí, formidable. El Rosselló, amb el desplaçament de la frontera entre el segle XIII i el segle XVII, la Catalunya i Andorra. La qüestió de la frontera permet interrogar les mobilitats dels animals entre les muntanyes del Pirineus, el Llenguadoc i Catalunya. És un element important perquè sovint la transhumància i les mobilitats dels animals, dels bestials, s'han descrit com un fenomen immemorial, cíclic, gairebé natural, intangible, i que ha trobat un paper, un lloc estructurant en la historiografia, és complicat això, historiografia regional. Aquest fenomen ha permès donar una identitat espacial a les regions, Catalunya i Llenguadoc, de les muntanyes a les planes. Aquí tenim dos mapes, una del transhumans a Catalunya, aquí, que és dels anys 60, on es pot veure el descens dels ramats dels Pirineus fins a les ciutats, Barcelona, Lleida, Tarragona, etc. I l'altre és l'àrea d'influència del bestiar, de les transhumàncies alpines, aquí, fins aquí. I
dels Pirineus fins aquí, al Llenguadoc, al Firmante, perdona, merde, afirmant-se com una entitat pròpia, amb ramats provinents de les muntanyes solament del Llenguadoc. Massif central, Cévennes, Cos, etc. Hi ha una forma de naturalització artificial, naturalització cultural, de la regionalització a partir del desplaçament del ramat. I és l'ocasió, no sé si és una temàtica coneguda, de veure la transhumància vertical, ràpidament o no, no sé, és conegut? Transhumància vertical, sí? Bueno, ràpidament. La transhumància vertical segueix les 4 estacions. A l'estiu, els ramats estan a la muntanya, en pastura d'alta muntanya. A la tardor baixen de les muntanyes per fertilitzar les terres dels pobles de muntanya i després a les planes i al litoral. Pel camí hi ha una sèrie de files que permeten a les ciutats de comprar ramats i la carn necessària per un any. Okay? Les files a Catalunya és Verdú, Beaucaire, Beaucaire no, és Llenguadoc, Verdú, Olganya, etc. Després els ramats són en zona d'hivernada, a les planes, com a Lleida, o al litoral mediterrani. I a la primavera els ramats pugen per etapes fins a les muntanyes. Okay? De fet, hi ha la creació, la constitució d'un espai transpirinenc, pot ser regionalitzat o no. La llana, la carn, el fems constitueixen les matèries primeres d'una economia agroindustrial, ramadera, urbana i rural. No hi ha separació entre espais. Hi ha una continuació, sí, un continu. Latí, anglès, francès. Bueno, hi ha diversos problemes. Fins i tot el més gran problema geohistòric de tots els temps és les relacions entre ciutats i muntanya o ciutats i el món rural. Ràpidament, quins espais són mobilitzats, com es transformem aquest espai, com i per qui es connecten aquest espai, ciutat, muntanya, fila i, sobretot, com es desconnecten, que és una qüestió actual. A partir de quin moment hi ha una desconnexió dels Pirineus, de la plana, del litoral, del continuum. I efectes sobre el medi ambient, etc. Un altre problema és una historiogràfic amb 2 R en forma d'arxipel. Hi ha tradició historiogràfica francesa, catalana, espanyola, en història urbana, en història rural de la ramaderia, en història rural del camp, estructura agrària, etc. I és molt difícil de pensar el continuum. Super. Doncs, com historiador, hi ha la necessitat d'estudiar la documentació. Si l'historiografia no diu res del continuum, és la documentació. Hi ha un ampli espectre arxivístic, a Catalunya com a Llenguadoc. Hi ha una documentació pública i una documentació privada. Hi ha una documentació urbana
y una documentación rural. Y el problema es de reunir la totalidad de la documentación y de construir relacions entre actors, espais, productes, etc. Aquí tenim un primer document, és un llibre de compte de Guillem Florent, pagès de Santa Llocaia, a Cerdanya, als inicis del segle XVII. I l'estudi d'aquest document permet de dir que 60% de l'exploitació és la ramaderia, el bestial. Okay. Okay. Amb ingressos que són 3 vegades superior al de l'agricultura. El món de la muntanya vive del bestial. Un altre document, hi ha una xarxa en aquest document, és l'intercanvi bestiar, blat, diners, a l'escala local, a l'escala regional, no hi ha frontera a aquest moment, frontera política o entre una vall i un altre vall. Un altre document és un document comptable del segle XVIII que permet d'entendre les formes de ramaderia i la relació amb l'animal. És un llibre de Gazaia, és com parcel·les, és a dir, contractes amb els quals un arrendatari pren animals dels propietaris. L'arrendatari cuida, alimenta el bestiar i llula la meitat de la llana, formatge, animals nascuts al terme del contracte. Aquest tipus de document permet traçar les xarxes de la ramaderia i també mostrar com el bestiar esdevé una mercaderia, ja que, per exemple, això són les marques de talla a les orelles del bestiar de cada ramat. Sí? Hi ha un joc de mirall entre la documentació escrita i l'animal. I l'animal és un objecte aquí. D'acord? Donc, una xarxa animal, homes, societat, homes i comptabilitat. La comptabilitat és central. Un altre tipus de document permet comptabilitzar el nombre de bestial, sobretot al Llenguadoc i a Catalunya. És Big Data. Big Data al segle XVIII. És un document com això, és un Excel del segle XVIII. Sí, un Excel. Amb el bestial, el tipus de bestial, etc. I la mapa és la mapa de Flavien Minel, que és un doctorant que treballa al poble amb mi. Ha fet aquesta mapa i és una mapa que localitza el bestial a Llenguadoc al segle XVIII amb un petit problema que no hi ha bestial, no hi ha ramats a la zona dels Pirineus o subpirineus. No és la realitat, és la documentació que és dins l'impossibilitat de fer la comptabilitat del ramat. D'acord? Doncs, perquè el rei o el poder reial compta bestiar boví és essencialment per al desenvolupament de la indústria tèxtil a Llenguadoc des del segle XVII fins al segle XVIII. Hi ha fàbriques reals o privades, Carcassonne, Penautier, Villeneuve, Bédarieux, etc. I
la producció tèxtil és exportada fins a l'Imperi Otomà. És una altra xarxa transpirinenc extens. És a dir, que hi ha la llana d'una ovella dels Pirineus se porta a Istanbul al segle XVIII, concretament. I un altre tipus de documents és la documentació comunal, documentació comunal que permet de calcular, per exemple, el preu de lloguer dels pasturatges, les normes d'accés als pasturatges a l'estiu, el calendari o la freqüentació dels pasturatges. Per exemple, aquí és la colba de Prats de Molló, de l'altre costat, entre el segle XVII i el segle XVIII. Hi ha, evidentment, fluctuacions més altes. I un altre tipus de document són pedres, sí? Una pedra documental, una altra, i al final tenim un sistema. És l'idea, el continuum de la demostració. Okay. Aquí és la documentació de les carnisseries de Perpinyà i després de Barcelona. Són registres que indiquen qui ven bestiar, a quina carnisseria, el nombre de bestiar, el tipus, el pes, sobretot el pes, i el preu pagat. Són registres. Aquestes dades, un cop posades en una mapa, permeten veure d'on venen el bestiar que alimenten la ciutat i les xarxes que es constitueixen, xarxes de carn de sang, fins a 300 quilòmetres de distància. Perpinyà menja ovelles de Rosselló, de Carcassona, on hi ha fàbrica de tèxtils, una pedra i una altra pedra. Fins al Quercy, on hi ha altra fàbrica. En un any hi ha prop de 7.000 ovelles fins a 8.000 ovelles que són matades, sí? En les carnisseries. Tenim un altre problema aquí, que la mapa aquí no és la mateixa mapa que aquesta. Aquesta és un inventari del bestial al Rosselló al segle XVIII, a la mateixa època que la mapa de la consumació, sí, de carn, de la proveniència del carn. La muntanya catalana o la muntanya del Comtat és el gran dipòsit de bestiar. I aquest dipòsit no ven carn a Perpinyà. I si no es ven a Perpinyà, on es troba? És un problema de preu, de capitalisme ordinari. El mercat de la carn de Barcelona, a Barcelona. Llibres registren una documentació excepcional del segle XVI fins al segle XX. Documentació important, hi ha un treball enorme que vaig fer. Per exemple, aquí, als inicis del segle XVIII, hi ha 144.000
ovejas que son matadas a Barcelona per un preu de 600.000 lliures catalanes. Al final del segle XVIII són 1 milió de lliures catalanes, és a dir, 4 milions franceses. És el preu de l'estat central francès, 4 milions de lliures. En un any, la carnisseria de Barcelona consumeix l'equivalència de l'estat central francès, no solament l'estat central, ministeris, Versailles, el rei, princesa, mestressa, etc. etc. És enorme. Mapes perquè tenim l'hipòtesi d'un espai transpirinenc de la muntanya fins a la ciutat, etc. etc. Aquí tenim un espai transpirinenc, perquè Barcelona va comprar bestiar als Pirineus, a Andorra. Andorra, el bestiar no és Andorra. Però a Llenguadoc, en les fàbriques tèxtils, i és un fenomen dúctil, canviat, segons la disponibilitat del bestiar, d'efectius, etc. etc. És una geografia econòmica canviant, amb la necessitat de xarxes d'informació, de compradors, etc., que és efectiva i desenvolupuda, etc. Les carnisseries permeten també de mesurar la consumació real i la circulació real entre França i Catalunya a través dels Pirineus. No solament, no és una documentació real del poder central. I així se mesura la contraban. Okay. Al final del segle XVIII, per exemple, els ministres d'Afers Estrangers i de Finances francesos estimen en 200.000 el nombre d'ovelles que passen cada any de contraban del Llenguadoc a Espanya, a Catalunya. Es tracta d'empreses comercials gestionades per grans propietaris industrials tèxtils, d'acord? Tenim una relació epistolària de Calonne, ministre de les Finances, però és també el fet de petits actors. Un exemple a Cerdanya, els Gilbès, els Gilbès de Llo és una família originària de Vic que passa a França després del Tractat del Pirineus. No és una mobilitat política, és una mobilitat econòmica. La frontera és una oportunitat. I aquesta petita família, no poble, no rica, va instal·lar, va comprar un mas, una casa a la Cerdanya francesa. En 1667 és inquietada per la justícia per haver passat 700 ovelles a Catalunya via Líbia. En 1672 venda a Barcelona 8.000 ovelles per el preu de 24.000 lliures catalanes. En 1620 llega 14.000 lliures als fadrins de la casa. I en 1655 Gilbès és el primer propietari
del poble de Llo posseeix la meitat de les terres cultivades del Conleu i la majoria de drets d'accés a la muntanya. I hi ha un retaule en la seva casa, escoltada per Josep Sunyer, que és la prova del nivell social, de l'enriquiment d'aquesta família. Actualment hi ha 1.500 retaules barroques al Rosselló. Aquí no els tenim perquè... Són pobles. En 36, sí. Però allà els teniu, sí. La xarxa comercial, la xarxa de la carn, és una xarxa carn contra diners. I el diners permet l'ascensió social de famílies que juguen a la frontera, concretament. És una família d'Arieja, les Astriers. Les Astriers són una família que és a l'Hospitalet, prop l'Andola, se diu això avui. I prenen per les armes la muntanya anomenada la Solana d'Andorra, que és una muntanya complicada, amb un plet terrible. Cada cop que la família controla aquesta muntanya, és capaç d'enviar quantitats fenomenals de bestial a Barcelona, des de l'Hospitalet prop l'Andola, Andorra i després Barcelona. I recuperar un numerari, diners, important, fins a 146.000 llules de Barcelona a una sola vegada. Un altre exemple. Sí. Aquestes xarxes de carn han enquerit les muntanyes i els seus habitants. El destí dels homes que vivien a la muntanya és un tema complex. Els diners generats pels bestials contribueixen a l'augment dels preus de la terra i del lloguer dels pasturatges. Olivier Codina ha fet la demostració que el preu del lloguer dels costons d'Andorra, pasturatge d'altitud, hi ha una augmentació de 1.600% entre el segle XVI i el segle XVIII. És una forma de redistribució de la riquesa, sí, de la ciutat a la muntanya, però per a la totalitat de la societat, solament al poder comunal, que no és la mateixa cosa. També aquests diners expliquen un gran canvi al llarg del segle XVIII. La ramaderia bovina progressa en detriment de la ramaderia ovina. El consum de la ciutat ha canviat. La carn de boví augmenta i el sistema social de la ramaderia ovina perd importància. I gradualment el nombre d'ovelles es divideix per 10, fins i tot per 15. En la totalitat dels Pirineus, Arieja, Cerdanya, Andorra, etc. Mentre que el nombre de bovins es multiplica per 2. Apareix doncs un tipus de ramaderia completament diferent i altres xarxes d'abastiment de les ciutats. És la desconnexió. És el temps de la desconnexió. De fet, aquesta història de la ramaderia, del bestiar, diners, no és immòbil, està travessada per fluctuacions importants, però també per un canvi estructural significatiu, que es pot entendre a l'escala de les estructures agràries.
A Cerdanya, soc de Cerdanya, l'augment de la ramaderia bovina fa necessari al segle XIX la construcció de canals de regadeus per l'herba, les plats, etc. El nombre de bovins es multiplica per 5 entre el segle XVIII i el segle XIX. Es construeixen més de 2.000 quilòmetres de canals per l'irrigació dels plats. Hi ha, doncs, a aquest moment, i avui també, una feble de l'aigua del segle XIX fins a là. Aquest esquema final és una conclusió intermediària, prop de la fi, permet d'establir una síntesi dinàmica de les xarxes de la carn i dels efectes de la seva evolució. La posada en xarxa d'aquesta economia, el nombre d'interaccions i d'actors interdependents explica que els canvis tenen efectes sobre tots els territoris relacionats. El sistema transpirinenc, transfrontaler, etc., és un sistema amb relació. Si hi ha un element del sistema que canvia, el sistema canvia també. I aquí hi ha un basculament, hi ha un canvi fonamental. I el canvi fonamental és la consumació urbana, el boví, és la desagregació social, els padrins, pastors, etc., no són necessaris per fer bovins. El bovins és un animal estabulant, sí? Que queda a l'estable a l'hivern, que no hi ha la necessitat de baixar a Lleida o no sé què, fins al segle XIX. Doncs, a l'alta muntanya, als cortons i estives, tancaments amb no propietaris i a pràctiques agrícoles, augment del preu del lloguer dels pasturatges i també sobrepasturatge. A les terres cultivades, augment de preu de la terra, desigualitats en l'accés de la terra, augment del percentatge del bestiar boví i augmentació de la pressió sobre l'aigua. I també davallada dels conreus cerealers i una forma de dependència alimentària a l'exterior. I a la ciutat, en les ciutats catalanes i periurbana, etc., industrialització textil, una demanda urbana que exige de les muntanyes boví més que oví i una altra forma de dependència alimentària. De fet, penseu que a l'època moderna hi ha la constitució i la desagregació d'un espai transfrontaler transpirinenc entre el Llenguadoc, l'hem vist, Catalunya i els Pirineus. I és una conclusió interessant, perquè és un espai a un moment d'una època que ha funcionat. I això no és una fatalitat. Un sens o un altre. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Marc. Ha estat molt interessant veure aquestes connexions i desconnexions que poden ser polítiques i administratives i poden ser també, o són gairebé sempre econòmiques, no? Les raons econòmiques són a la base de connexions i desconnexions molt rellevants dels espais humans. Hi ha alguna pregunta o algun comentari? Sí, endavant. Jo tinc una pregunta a partir de la reflexió que el Marc ha fet, que ha mencionat que a partir del segle XVIII es divideix per 10 el nombre d'ovins, d'ovelles, i es multiplica per 2 el de vaques. Llavors, la meva pregunta és, el consum als nuclis urbans, a les ciutats, per què canvia? Pel preu,
per la dieta... Per què es deixa de consumir tant fora i es comença a menjar més vedella, per exemple? Perquè és més fàcil estabular-la, mantenir-la viva. Penso que és un canvi social, sobretot. És allà. Però a la ciutat les formes de mantenir... Que respongui ell, no? Sí, continua. Podria ser que respongués. No, perquè el bestiar quan arriba a la ciutat arriba viu, se mata allí. Llavors, un ramat d'ovelles, tenir-lo a portes de la ciutat és molt més car mantenir-lo que no pas el boví. A la ciutat, estic dient, perquè allí sí que l'estabulen i no la trauen d'aquí fins que la maten. I la fem de vaques més concentrada. A veure, un moment. Digues, Marc, digues. Il y a un changement global en français, c'est bon? En francès? Non, en català, d'accord. Il y a un canvi global. Il y a el gust alimentari. El gust, sí. Què canvia? La gent prefereix el boví, vols dir? Sí, Hi ha un gust. sí, és un model de l'alta societat, etc. Hi ha un canvi social. Pastors, fadrins, non-eleus. Els no hereus, dius? Non-hereus, sí. Sí, els fadrins, els fadristerns, fadristerns. els camins, amb el xar, la muntanya, que no és una vida, Ja. És difícil. I l'enriquiment de la ramaderia fa que el model és de la possessió de terra, el poble, etc. I això és també la desagregació del model de la casa. Perquè si el fadrí, el non-eleu, no vol treballar per l'eleu, és la fi de la casa. Doncs, en aquest moment hi ha el desenvolupament d'una altra forma de ramaderia. I és lògic. Donc, dos cicles. Hi ha d'altres, però sí. El factor de la industrialització també podria ser un factor. Perdona, hi ha paraules demanades? Sí. Havia demanat. I tot això, Sí. Ara aquí, no? Aquí o aquí, no sé ara, qui era primer. Allà n'hi ha un altre? Tinc una mica de... Doncs, Antoni. Més que tinc la perspectiva i he vist. D'acord, jo no ho he vist. Digues, Antoni. Digues, Antoni. Molt interessant el que planteja el Marc Conesa. A veure, jo que em vaig dedicar a buscar, a fer un estat de la qüestió sobre la ramaderia transhumana al Pirineu Oriental, al Pirineu Mediterrani, que crec que és una denominació potser més sèria, una de les coses que, quan vaig començar a fer aquesta recollida de materials, una de les primeres coses que em vaig enfrontar és que si entrava més enllà de la ramaderia transhumant, el que produeix la ramaderia transhumant entrava en un món kafkià. Per què? Perquè hem de pensar que de la ramaderia transhumant surt la llana, surt el cuiro, amb la importància que té el cuiro, surt tot una sèrie de productes alimentaris, la carn, és el cas que tu comentes, el formatge, Sí, clar. però després a més hi ha un altre element que és molt important i és que una part de la ramaderia transhumant era força de treball pel camp. I aquest és un element que es complica. Indispensable. Davant d'aquesta situació, quan vaig començar a fer aquesta recollida de materials, per no liar-me, tots aquests terrenys els vaig haver que ampliar. Per què? Perquè hagués fet una història universal, i no era... no és factible, diguem-ne, no? Doncs aquest és
és un aspecte que jo crec que quan es parla d'això de ramaderia transhumant, es té que tindre molt clar això, perquè la ramaderia transhumant, que és uns camins ramaders, un comerç entre mar, diguem-ne, entre muntanya i zones litorals, després, esclar, hi ha un seguit d'elements que són bàsicament aquests. Per exemple, el tema del cuir pot ser un tema... Dona per... Ja no he intentat... El tema del tèxtil, com que havia treballat en una indústria tèxtil, m'hi he sentit més atret, diguem-ne, no? Després hi ha un altre... Amb aquest estudi que tu planteges hi ha un altre problema, que és un problema gravíssim. Per exemple, tots els documents que tu has ensenyat són a partir del segle XVI. I generalment, a més, i això és encara avui el modus operandi, tots els tractes de ramaderia no passen per paper, passen per un... Sí, normal. I per tant, diguem-ne, la documentació que tens és una documentació molt parcial, sempre. Per què? Perquè hi ha aquesta part que no... Per exemple, una cosa molt interessant que tu has apuntat és el contraban, per exemple, en el Pirineu Mediterrani, a partir del Tractat dels Pirineus, és quasi una història de mafiosos. El trepitxeo que hi ha a la frontera és de les coses més bèsties que et puguis imaginar. És comerç. Això, la veritat és que aquest estudi jo crec que pot ser molt interessant, però sobretot tinguent en compte això, que si no globalitzem tot aquest tipus de comerç, la carn és una part, però ja t'ho dic, hi ha la llana, la llana és un producte importantíssim. Doncs, esclar, no et fas una idea de la potència i de la importància que fins al segle XVIII va tenir la ramaderia transhumant en tot el seu derivacions. Entorn. És un entorn, jo quasi diria que moltes vegades en el Pirineu Mediterrani el camp té molt poca importància, en canvi la ramaderia és el centre de la casa. És clar que sí. El centre de la propietat és només la terra, perquè no hi ha altres coses. A veure, hi havia altres, no? Vosaltres per aquí, o ella? Ella primer o... Doncs va. És superinteressant tot, estic molt emocionada. Jo he fet una mica de recerca en el cas de la muntanya de Molló, sobretot. Fins a segle XIX i començaments del segle XX hi havia una transhumància força potent pel que és la muntanya de Molló, que no és gaire gran. Hi havia una capacitat local d'unes 6.000 ovelles, per exemple, no? I hi havia una possibilitat que entressin de fora com el doble, és a dir, la mateixa quantitat. Per tant, sempre tinc aquesta sensació de que les ovelles del Pirineu no sempre són només les del Pirineu, perquè la transhumància desdibuixa molt aquesta presència. Tinc també la certesa de que la transhumància original era la que feia aquest vincle entre el Pirineu i la Plana, amb aquest intercanvi de productes tan importants, amb els fems que deixaven els animals a la muntanya, també molt importants, perquè l'agricultura de muntanya és molt dura i sense això era molt difícil, i que crec que la pèrdua d'aquesta transhumància també va significar la desconnexió del Pirineu. I finalment, jo tinc un apunt sobre el tema de les vaques, ho sento, però a muntanya les vaques s'estabulen a la nit, però les vaques s'engeguen cada dia. Surten fora, estan a fora. Estem parlant d'aquestes èpoques i necessiten algú, perquè des del meu punt de vista el veritable canvi en l'estructura familiar dels masos de muntanya va ser l'aparició del fil elèctric, del bailet, perquè la vaca el respecta. I llavors ja no cal el catalaia, però aquelles famílies amb oncles, concos i companyia
eren tots necessaris, perquè com a mínim hi havia 3 homes vigilant vaques a la muntanya. No eren com els pastors d'ovelles que engegaven fins a no sé on i tornaven, però encara el meu home ha talallat vaques de jove tot el dia a muntanya. I no sóc tan gran, bueno, tampoc sóc una nena, però em refereixo que realment el moment en què el canvi es va donar en les famílies i van sobrar molts braços va ser l'aparició del bailet. Sí, penso que el fil elèctric va accelerar un moviment de distanciació de la relació entre l'animal, el bestiar, i la societat humana. El punt d'inici és aquest processos de mercantilització del bestiar. Un exemple, les vaques a Cerdanya al segle XIV fins al segle XVII tenen un nom particular, una color precisada, de manera individualitzada. Després no, hi ha una distanciació. Després, al segle XIX, des de los Estados Unidos, hi ha el fil barbelé. No sé, què dius? Abans del fil elèctric hi havia l'arma de guerra, el fil... El filferro de punxes. Sí, el filferro d'espinós, espines. Això és primer en el ranching americà, per controlar El bestiar. sense homes el bestiar. Va passar a Europa a la Primera Guerra Mundial. I després el bestiar. Sí, el fil elèctric. I ara a les fronteres. Hi ha una circulació d'objectes. Bestiar, homes, bestiar, homes. Per tant, també està bé això. Ben vist. A darrere. Ara allà. Jo volia fer una pregunta més metodològica. Va en el sentit que jo he estat treballant amb la comptabilitat d'una família que era ramadera i intermediària de carn i de llana. Com a llagostera jo he trobat també més fàcil estudiar la llana, perquè a la llana ell compra els seus veïns i agafa la seva i els paraires pugen a muntanya i la baixen i es troba la comptabilitat. Però el cas de la carn, que precisament per això em crida l'atenció que la conferència que està molt bé tracti sobre la carn, quan van a baixar ovelles per carn, arriben a la fira i diu les he venut a tal fira. I allà perdo totalment la pista i no sé com es podria arribar a saber on es consumeix després la carn i com es fa a nivell metodològic per trobar això. No, perquè... La fira Organya, Verdú, Boquer, etc., són els paradís fiscals de Catalunya. Bestiar és a la fila i després de la fila Ja no hi és. no hi ha res. Tot es paga efectiu. Queda cap de registre. Hi ha un pastor que va de Barcelona fins a Andorra amb 40.000 lliures. Aquí sobre. Tranquil. És terrible. La solució és el treball que vaig fer, que és l'indexació dels venedors a la carnisseria de Barcelona. És fer llistes de propietaris de radats, de bestiar, etc. I voldria fer una base de dades pública per publicar la totalitat dels actors, perquè tu has una documentació particular i penso que tots junts podem entendre aquest sistema. És una necessitat metodològica. O sigui que a la documentació de carnisseries ens diu a quina persona de la fira van comprar. No
no sempre. Sí, sí, sí. Però Però de vegades hi ha una indicació. Una persona va a vendre a la carnisseria el bestiar d'una altra. I és una complicació. És difícil. Hi ha una altra pregunta aquí i després n'hi ha alguna altra allà. Però eres tu, em sembla, no? Ah, vale, d'acord. Val, gràcies. Ara allà, doncs. I potser amb això tancaríem perquè per no... Endavant. Gràcies per la vostra ponència. Me fa pensar a la història de Manuel Loret-Jurí, Montaigu de la Geocitat, amb la història de Pierre Maury, i fa la transhumància del sud de Tarragona al País de So, més Pirineu, a l'edat mitjana. Podem pensar que hi ha un espai en els Pirineus a l'edat mitjana també o no? És un problema de la història medieval. Soc modernista. Això la senyora anterior. És una pregunta per la Clot, no per en Marc. La ramaderia transhumant que nosaltres tenim a la imatge no existia al segle XII, no existia al segle XV. Era absolutament diferent, O sigui, la ramaderia transhumant ha tingut història, o sigui, ha canviat, bueno, amb la nit al dia, O sigui, nosaltres, un dels problemes que tenim quan parlant de ramaderia transhumant, és el primer que tens que fer, és que tenim una imatge cosificada de la ramaderia del 18-19. Però la ramaderia del 18-19 no té res que veure amb la ramaderia del 15, ni menys a l'època dels càtars, O sigui, ja després... A veure, jo sempre explico, hi ha un cas que és molt paradigmàtic. Els porcs els portaven de transhumància. Els porcs, I, clar, avui dia, tu, quan ho sents per primera vegada, dius, però què diuen aquests moixos? No, a Coma de Vaca hi havia una granja de porcs. I el portaven de transhumància, no es quedaven allà a l'hivern. O sigui, fixeu-vos quin canvi. És que això ja simplement ja denota que no podem utilitzar les imatges de la transhumància. Fem el canvi? Perquè la transhumància ha canviat molt. Fem el canvi i per seguir una mica l'horari, que anem molt bé, i si puguem mantenir això... Us he de presentar.